És vídeo, eh? És vídeo. Vosaltres mengeu, begueu... Papito! Moltes felicitats! Bravo! Bravo! Maria! Una mica, oca! I no és un mos hermosa, eh? Molt bé. No has bufat bé, perquè s'ha tornat a encendre. No, Josep Maria, toca ser fora. Ara sí, millor. Espera't, espera. Preparado, ya. Ja. Ui! Que sortirà un colom, cuidado. Què fas, man, escribano? Podria fer com el Nadal, el tenista. Si dentro del cas ho poses a dintre la mà així i faig pum. No així, la mà dintre i cops de punt. Així com no pot dir res, eh? Aquest de mi que no tothom. Molt bé.